Però ara anem a veure aquestes imatges en 3 dimensions per veure què és el que passava en aquest poble, al Portell de Morella. Ara fa 130 milions d'anys, quan era una vall rica i humida, on passejaven criatures com aquestes que anem a veure, fantàstiques. Són dinosaures enormes, grans. Us imagineu passejar per aquest poble i trobar-vos en un bitxo com este? Passava i anem a veure-ho ara en directe i ja me la coneixereu. El Porteisaurus. El nostre Porteisaurus. Porteisaurus. Mira, tenim així el paleontòleg. Ell és Andrés Santos. Benvingut, Andrés. És un plaer tenir-te així. Igualment. Uf, Andrés, hem començat el programa en el fèmur d'un habitant d'este poble de fa molts milions d'anys. Escolta, quan pesava i quan feia d'alt este bitxo, podríem dir, este dinosaure? Del cap a la cua, uns 20 metres, i pesaria entre 8 i 10 tonellades. I això es passejava per aquestes muntanyes que s'ha mostrat abans, Berta, en aquest paratge meravellós? Per aquestes no, perquè aquestes són posteriors a quan van viure aquelles. Era una zona de platja quan vivien els dinosaures. Entonces jo, quan me'n vaig allà a excavar en estiu a Portell, es dic als meus amics, me'n vaig a la platja, i se queden així, però no vas dir que te vas a Portell, dic, però és que al Cretaci, que allò era una platja. Hi havia una platja. Eren platges tropicals, amb molta vegetació, que és on vivien els portells. Totes aquestes muntanyes van ser posteriors, o sea, entonces era una zona costanera, que és on vivien estos dinosaures que trobem. Estos no estaven bobos, i se van triar una zona ben bonica. I tots aquests vestigis del passat els heu trobat també gràcies a un treball d'investigació que vau fer fa 25 anys, no? I aquesta espècie que és ja autòctona, podríem dir que és el Porteisaurus, que l'heu batejat d'aquesta manera. Sí, esta que és la peça, l'holotip que se diu que és la peça a partir de la qual definim l'espècie, Porteisaurus, que vol dir saurio de Portell, dinosaure de Portell. La van trobar fa això, 25 anys, i el que passa és que du molta feina, perquè la trobem, després n'hi ha que preparar-la, després explicarem un poc com se treballa al laboratori, i després ve la part d'estudiar i publicar. Hasta que no se publica en una revista científica no se considera una nova espècie. La pandèmia va dur moltes coses ruïns, estar en casa i això, però ens va facilitar a nosaltres paleontòlegs, ja que no podíem anar a Portell i als pols a excavar i a treure més dinosaures com els que tenim aquí, vam aprofitar per poder fer la publicació, ja que no podíem eixir de casa, estàvem tancats en l'ordenador d'escriure la peça, i ara fa un any la vam publicar i ja és una espècie. I què vau publicar sense tecnicismes científics per a la gent que està veient-nos en bona vesprada i nosaltres mateixos també. A quines conclusions hem arribat i què parlen de la nostra història, estos dinosaures? Quan trobem altres dinosaures, com el fèmur que havíem vist i això, el que mirem és si ja pertanyen a una espècie que ja se coneix. A vegades passa com esta que és Iguanodon o esta que és Morelladon, que estas d'allà, ja són espècies conegudes. Deixa'm esta mandíbula, perquè vull tocar-la. Això era la mandíbula. Sí, la part dreta de la mandíbula. La part dreta de la mandíbula. Imagina que te pega un mos un animal com este. És que et deixa, clar, no et deixa viu, òbviament. Eren depredadors, veritat? Este no, que això ho sabem... Se menjava herbeta. Se menjava herba. Ho sabem perquè té una dent ahí, li falten dents, ha perdut dents, però té una dent. Era un poc com els cocodrils, els dinosaures, com els taurons, vull dir, que es cau una dent i eixís una altra, no com a nosaltres, estos dinosaures, o la majoria de dinosaures eren eixina, es anaven eixint dents. Andrés, mira, estem mirant imatges, disculpa que t'interrompisca, però imatges d'aquesta troballa, de com treballeu, d'aquestes excavacions en les que trobeu tresors com este. Això és una vèrtebra de Porteisaurus que l'estem limpiant en el laboratori que vos deia. L'excavem, després la duem al laboratori i ahí fem la feina d'anar netejant tota, llevant la terra, consolidant-la, que és pegant-la, perquè a vegades hi són trencades, i ja finalment l'estudiem i la duem al museu. Quina fragilitat també per a tractar estos fòssils. M'imagino que serà molt complicat en el pincellet i no tocar-los massa per si de cas. I en alguns percutors que tenim, i s'ha d'anar molt poquet a poquet per no trencar, sobretot les peces que són valioses com aquesta, no? Trencar una dent seria un problema, perquè les dents ens permeten, com vos dia, per exemple, saber que este menjava plantes, no era carnívor, no anava perill. Eixa sort que tenien al Portell en aquest moment. De 10 o 12 metres, però menjava plantes. I això ho sabem per les dents, i se té una, aquesta mandíbula. Les dents de carnívors són d'una forma, les dents d'herbívor d'una altra, entonces, i se sabem que era herbívor perquè té aquestes dents. Que curiós, mira, ara s'ha estrenat l'última part de Jurassic Park,
aquestes pel·lícules, aquests taquillazos, aquests blockbusters que es diu. I clar, en la pel·lícula original, a través de l'ADN, van reproduir i van aconseguir dinosaures, tots coneixeu la història, no?, de Michael Crichton, portada a la gran pantalla per Steven Spielberg. Això és fantasia, és realitat, és el futur, podria passar? No, de moment no, perquè aquests que són ossos no s'ha trobat ADN. En la pel·lícula ho treuen d'un mosquit que suposa que ha xuplat la sang a un dinosaure i ha quedat en bar. D'estos fòssils no tenim ADN, és impossible. No podem tornar a tindre dinosaures. I sense que ho hagi dirigit Spielberg, quines curiositats sí que podem treure d'aquest estudi dels ossos? Bueno, doncs Porteisauros és la tercera espècie que tenim a la província de Castelló. La primera és el Morelladon, que si n'hi ha una vèrtebra. Morelladon, però sí que li poseu noms pel·liculeros, també ho hem de dir. Sí, va ser Morelladon, que és un dinosaure paregut a Porteisaurus. El segon va ser Vallibonavenatrix, que este sí que era carnívor, este ja era més perillós. Morelladon també menjava plantes. Morelladon, no te poses Megalodon. Sí, Megalodon. M'ha vingut al cap Megalodon, també no ho he dit. Morelladon. Serà del meu cap, però sí, Megalodon, Morelladon. Odon vol dir dent, i és dent de Morella, o dent gran, seria Megalodon, seria dent gran. Parlàvem, Andrés, de la fragilitat d'estos fòssils, de com és complicat trobar-los i després restaurar-los per arribar a aquestes conclusions científiques. Ahir ens has portat unes eines de treball amb les quals es poden fer una idea de com és el vostre treball. Com seria tota aquesta metodologia de treball? Des que feu aquesta recerca, suposo que des que perimetreu ja la pròpia zona que aneu a investigar. Sí, doncs una vegada ja hem excavat i hem tret la peça, que és una feina de camp i el que suposa de calor, la fem en estiu, calor, pols, però bueno, si t'agrada... La feu en estiu? Sí, perquè allí estem a 1.000 metres, en hivern és impossible. Alguna vegada ens ha tocat fer perquè s'ha trobat un jaciment i s'ha hagut d'anar a treure alguna peça que corria perill. I el problema que tenim és que en hivern fa molt de fred, neva i se congelen els materials que usem, les coles, els pegaments, se congelen. Molt bé, ves treballant si vols i es vas mostrant... Així, per exemple, hem dut una peça que sí que té una roca i té un fragment d'un os que continuava en la peça i el que hem de fer és llevar este fragment de roca, separar de l'os i molt poquet a poquet, com heu vist en el vídeo. Entonces utilitzem punxons per a les parts més grans, pinzells per anar limpiant la part i saber on és l'os. Després hi ha bisturís per anar retirant la roca més pròxima i no danyar el fòssil. En bisturís anem llevant poquet a poquet. Quant de temps per extraure un fòssil d'una pedra com aquesta? Dies i mesos. Per exemple, limpiar aquesta peça va ser més d'un mes per limpiar aquesta peça. Sí. I finalment, sí, com en aquest cas, que és una roca dura, treballem en percutors elèctrics com este, on hi ha uns que són en aire comprimit, que si la roca és més dura, és d'aire comprimit, que són més forts. Esta no és tan dura, en este elèctric aniríem, enxufant això, aniríem retirant la roca, sempre intentant o procurant no danyar el fòssil. Per al món de la paleontologia, com és d'important la comarca dels Ports? No només el Portell, la comarca dels Ports, quina importància té? És molt important a nivell espanyol, inclús europeu, perquè és la primera zona, junt amb Terol, on se van descriure dinosaures en la península, i ara comptem amb més de 100.000 peces recuperades en la comarca dels Ports. En jaciments, el principal seria Morella, que més jaciments té, el segon poble més jaciments és Portell, després ja venen Cintorres, La Mata, Todolella, Castellfort... Això la llengua de conèixer. Això perquè fa, clar, els ports, que moltes vegades és ben desconegut. Mira, d'ahir també està una miqueta la tasca de nosaltres, dels mitjans de comunicació de Bona Vesprada, també de mostrar estos autèntics tresors. I a nivell personal, per a tu, suposo que serà motiu d'orgull també formar part de tota aquesta expedició que va trobar, va fer aquestes troballes. És bonic poder publicar una espècie nova, que ninguna persona ha vist i tu li fiques el nom i elegissis el nom, en aquest cas Saurio de Portell i Sos Vainati, que és dedicat a un geòleg de Castelló, que va ser molt important, però el més xulo és quan estàs excavant i perquè tu no saps què vas a trobar, entonces tens un tros de terra i estàs allà en el teu pinzellet, en el teu punxó, que estem fent les mateixes ferramentes, i netejant, i de moment trobes alguna cosa
I clar, de moment és una mandíbula, i com veus et la sents? dent i dius... Com et sents? Això ha de ser una alegria màxima. Clar, bueno, i això un orgull. la gent, jo conteu una anècdota, diu, quan estàs excavant, i clar, ho vas bevent, perquè fa calor, com us dic, i has d'anar al vàter, no? Diu, pues quan trobes algo ni te'n vas, o sea, estàs allà aguantant... de pixar. Claro, no, perquè a més igual el del costat te'n vas i te furta, se fica allà a excavar ell i te furta Andrés, no? gràcies per contar-nos esta història tan interessant, este tresor amb història, mai millor dit, que es porteu des del Portell. Gràcies, de veres, és molt De interessant. res, a més, dir-vos que és el dia que està a Morelladon, Vallbona Eratis, i Porteisaurus és el més antic. Els altres dos són més joves, com dius tu al principi, té 130 milions d'anys, és el dinosaure més antic de la província de Castella. 130 milions d'anys, Quines curiositats, 130 milions d'anys que es diu Pronte. Un valor incalculable, clar, això no es pot vendre, ni molt menys, això té un valor incalculable. Nosaltres en Bona Vesprada, Això no es pot que comprar. portem 2 anys, a si en durem 130 Vinga, va, milions. 130. Jo me'l vull quedar, mira, per a mi. No, te'l vaig a tornar, Andrés. Que això no es pot comprar, òbviament, i en el poble no et penses el Portell, clar, són poques...